La 24a edició de la Nit de Bruixes d'Altafulla, que es celebrarà el 28 i 29 de juny, arriba amb novetats. La principal, l'emplaçament, que a causa de les obres s'ubicarà fora de la Vila Closa. Els 83 estants que formaran part de la fira es situaran a la zona d'eres de darrere el castell, fora del nucli històric. La Nit de Bruixes, que tindrà una vintena d'actes i activitats programats, també vol recuperar l'essència dels seus inicis. Per això, l'Ajuntament ha confiat la direcció d'aquesta edició a un dels seus creadors i impulsors, Joan Carnicer, un director que assegura que l'esoterisme que s'havia diluït entre les diferents propostes de la fira ha de recuperar pes. I l'hauria de recuperar encara més si es posés en marxa la segona part del projecte, perquè de la Nit de Bruixes s'ha desenvolupat la part lúdica, però l'altra, que era la que m'interessava a mi, l'any 2000 l'Ajuntament no li va interessar. I no ho sé, penso que estaria bé convertir Altafulla en un punt de trobada de ciències alternatives.